Hola, Fabián. Hola Lola, com estàs? Molt bé, i tu? De categoria. Tot bé? Sí, tot bé. Escolta, vols sentir un àudio d'Erika? Com? Un àudio d'Erika? Sí, me l'ha enviat i pense que és una endevinalla. Ai, que divertit, una endevinalla. Vinga, anem a escoltar-lo. Soc Erika. Soc viatgera. Vaig de flor en flor i porto un vestit groc. Petit insecte volador. Viu en eixams. Fa mel i cera. Qui soc? Lola, què deu ser? Ja ho tinc, una abella! Ostres, tens raó, una abella. Que bona és esta Erika. Doncs sí. Ja us ho diré quan la veiem. Adeu, Lola, ens veiem a l'escola. Oh, Fabián, fins demà.